L'esport s'ha de jugar net i malgrat el meu objectiu, que és intentar guanyar, la victòria no ho és tot. La meva actitud ha de ser un exemple pels nens i nenes. La meva funció és educar-los i formar-los com a jugador i com a persones. I l'important de l'esport és que els nens aprenguin els valors de l'esport. Els pares hem d'animar sempre els nostres esportistes i no menys tenir els nostres contraris. Haig de saber acceptar les decisions del meu entrenador, però també les de l'àrbitre. Ser just a les meves decisions. Fer pedagogia de les decisions preses són les claus en aquest esport. Hem de gaudir mirant l'esport i felicitar els nostres esportistes tant si han guanyat com si han perdut després d'una competició.